Hola, bona nit a tothom. Avui tenim com a convidat en Rolf Tarrach, un vell conegut de molts dels presents, que ens parlarà sobre el Feynman, un paradigma de curiositat i creativitat. Bé, gairebé el títol descriu el contingut i li deixarem vell i ja podem marxar. Que el desenvolupi. No, perquè el contingut és dins del títol, però no és tot en el títol. Bé, en Rolf ha tingut una llarga carrera tant científica com, jo fins i tot en diria, política i de gestió, i en la part científica doncs, ell va fer els seus estudis a la Universitat de València, aleshores, junt amb el seu director de tesi, es van traslladar a la Universitat de Barcelona, on va fer el seu doctorat. Després, el 74, va estar al CERN com a postdoc. Ha tingut diferents, diguéssim, responsabilitats com a professor a nivell de catedràtic de física teòrica. Té un munt d'articles en concret, més de 100 de física teòrica d'alta energia. També té 4 llibres. Ha estat supervisor de 12 tesis doctorals, ha donat més de 100 conferències i seminaris de sobre física i 150 sobre conferències de ciència en general. Com a càrrecs també ha sigut vicedegà de la Facultat de Física, vicerrector de la Universitat de Barcelona. Posteriorment, diguéssim, dins de la línia de càrrecs, ha estat president del Consell Superior d'Investigacions Científiques, després rector de la Universitat de Luxemburg, que com aquell que diu la va començar a pujar des de zero, i després s'ha de dir que també és membre de l'Institut d'Estudis Catalans, de la Societat Catalana de Física, de l'Acadèmia de Ciències i és de European Unit Research Advisor Board de l'European Head of Research Council. Després, ara actualment és a veure com se diu això, European University Association Council. Així també ha estat organitzador de Euroscience Open Forum Meeting a Estocolm, a Múnich i a Barcelona. I em sembla que la presentació ja és prou bona i eloqüent com per deixar-li que ens parli sobre Feynman. Molt bé, moltes gràcies, Àngels. Entenc que voleu que parli més o menys 50 minuts, una cosa així, sí. Per deixar-li. Després hi haurà Molt bé. Molt bé. Hi haurà un petit torn de preguntes. Sí, estupendo. Bueno, petit o no, ja ho veurem. Molt bé. Bueno, en primer lloc, voldria agrair al Joan Parellada, el president de la societat, per convidar-me. El Joan el conec des de l'any 71. I, bueno, hem fet moltes coses junts i també m'ha ajudat en alguns moments una mica més complicats. I, en fi, per tant, Joan, moltes gràcies per tot. En segon lloc, dir-vos que estic molt content d'estar aquí perquè, en fi, m'imagino que el 80% de vosaltres els conec i bueno, sempre és molt maco tornar i tornar a veure gent que un no ha vist durant un cert temps. El meu català es deteriora amb el temps. Jo ja fa 15 anys que parlo una sèrie d'altres idiomes regularment i el català només amb la meva dona. La qual cosa doncs, limita la qualitat, posem així, de l'idioma. I a més tinc una influència negativa d'altres idiomes perquè, com sabeu, hi ha molts vocables que en un idioma vol dir una cosa però en un altre vol dir just el contrari. I per tant, si dic una cosa estranya, la cosa més probable és que sigui una manca del meu coneixement actual del català. No que vulgui realment dir una cosa molt, molt extraordinària.
Bueno, després hi ha un parell d'altres temes, i és que jo fa 18 anys que no faig física i, per tant, lentament la vaig oblidant. A Feynman no he oblidat gaire, perquè jo he après moltes coses, diguem-ne, fent amb l'electrodinàmica quàntica, que és una mica el que més o millor ha fet ell. I després també dir-vos que, bueno, que jo no sóc un historiador de la ciència, i per tant pues, espero que entendreu que el que jo us presentaré. El que jo us presentaré és una visió molt personal d'ell. Però bueno, és la que tinc i la faré una mica cronològica. En un llibre que vaig escriure fa un cert temps, fa un no sé, parell d'anys potser, que es diu El placer de decidir, allà cito a un centenar de personalitats, jo diria que el 80 d'elles les cito perquè tinc admiració per elles i després hi ha unes 20 que les cito pues, perquè són, no perquè tinc admiració, sinó perquè van dir coses que em semblaven interessants. En qualsevol cas, la primera cita és de Feynman i és "Don't listen to what I say, listen to what I mean". O sigui, no escolteu el que dic, sinó més aviat enteneu el que vull dir. I per tant això també val per vostès. Hi ha, òbviament, moltes autobiografies i biografies de Feynman. Jo he llegit algunes, altres no. Algunes són divertides, era tot un personatge. També us recomano que mireu a internet el que Bill Gates diu sobre Feynman, és molt interessant, perquè en fi, Bill Gates en principi no té res a veure amb l'electrodinàmica quàntica i malgrat això pues, en fi, diu coses molt positives de Feynman. O sigui que Feynman va més enllà de simplement la física. Vaig a començar una mica amb la persona, l'home, tant com persona i com físic. Com físic, ja sabeu que l'Homo sapiens té la passió de fer rànquings de personalitats, no? I ja ho sabeu, quins són els 10 millors físics de tots els temps. No? I en aquest rànquing pues, està Feynman. Pràcticament en tots ells, si ho mireu una mica, està Feynman, que sol ser dels 10, bueno, ja us podeu imaginar quins són, no? Galileo, Newton, Einstein, Maxwell, Bohr, en fi, etc. I al final sempre està Feynman, el més jove. Per tant, se'l considera un dels grans físics, un realment del segle passat, pues, en fi, molts opinen, jo segurament inclòs, que és el més gran físic del segle passat. Si Einstein el considerem, diguem-ne, mig anterior, això. Fins que no és totalment cert, tot que sí que és cert des del punt de vista del seu naixement. Dick Feynman va néixer fa 100 anys, em sembla que al maig, i va morir fa 30 anys, una mica abans de fer els 70 anys. Després diré una mica cap al final, perquè el que faré és fer una cronologia. Però bé, tornant a la persona, era un, ja al high school, no? A l'institut, ja era un noi immensament curiós, tot ho volia saber, preguntava contínuament i no estava satisfet en que li donguessin una explicació. És a dir, ell havia de ser capaç de reproduir-la. Reproduir-la o demostrar d'una altra forma allò que li deien que es demostrava d'una certa forma. La persona que li agradava fer ell les coses. Ell havia d'intentar entendre-ho tot a la seva forma, la seva manera. I això i aquesta creativitat immensa, aquesta originalitat, és un dels trets que ell té. A part de la curiositat i d'insistir en que quan ell fa una pregunta se li ha de donar una resposta més o menys intel·ligent. Ho feia amb força correcció, però era una mica irreverent. I ja en l'institut li tenien una certa por, i després a l'MIT pues, ell era conegut. Però no solament era conegut
entre els col·legues que estudiaven física, sinó en tots els departaments. Perquè una de les coses que ell feia és anava als altres, com la física ja, diguem-ne, això ho feia, no esperava que el professor acabés d'explicar, i aleshores s'anava a altres departaments i seguia cursos de filosofia, de química, de matemàtiques, d'enginyeria, l'enginyeria li agradava moltíssim, i per tant estava una mica per tot arreu. I era un personatge, des d'aquest punt de vista, pues, en fi, notori. Era un home més aviat progressista, tenia una veritable passió per les senyores, no tant quan era jove, que era una mica tímid, però després al llarg de la seva vida, i si llegiu les autobiografies, i m'imagino que també les biografies, pues això, aquest tema surt contínuament. En les autobiografies sempre els diu «the girls», jo no sé si avui en dia això és políticament correcte, però en fi, ell ja no hi és, ell va estar casat 3 vegades, però, bueno, però va tenir una gran quantitat d'històries amb senyores diverses. Algunes vegades amb senyores de col·legues i tal, que li va crear alguns problemes. Tenia una certa tendència, quan era més gran, a posar-se en situacions de conflicte, I, bueno, però tenia una certa gràcia també per sortir-ne. En fi, era un personatge. Li agradaven molt reptes de qualsevol tipus. Ell buscava sempre reptes, un idioma complicat, tenia una passió per la, ja ho explicaré una mica després, per la criptografia, en fi, qualsevol repte, qualsevol cosa que intel·lectualment fos difícil, això li interessava. I allà s'hi ficava, i ho havia de resoldre ell. També s'equivocava, com a tota persona altament creativa i potent intel·lectualment, s'equivocava de tant en tant. L'altre dia vaig llegir que ell apostava 50-1 de que la paritat, és a dir, la simetria de passar de la mà dreta a la mà esquerra, sempre seria una bona simetria del nostre univers. I una mica més tard pues, es va descobrir que això era fals. I ell apostava 50-1. Per tant, ell tenia les seves idees i, bueno, i en algunes pues, pues no van encertar. D'alguna forma seguien certes coses algunes proposicions de Wittgenstein. Això no ho diu ell, això ho dic jo perquè jo he llegit força Wittgenstein i conec més o menys les coses de Feynman, però quan Wittgenstein cap al final del Tractatus, que és un llibre que no recomano llegir, pues diu bàsicament «What can be said clearly», el que es pot dir clarament. I això és el que opinava Feynman també, o sigui, quan algú li donava una explicació d'aquelles que no s'entén res, ell opinava, i segurament perquè sempre tenia raó, i és que el que donava l'explicació no havia entès de què anava la cosa. Ell volia explicacions clares i això és el que ell també feia en el seu, quan donava uns seminaris, i donaré forces exemples. Va estudiar a l'MIT i de fet, si mireu una mica els seus articles, doncs té articles sobre les 4 interaccions que hi ha, o sigui, les clàssiques, la gravitació, l'electromagnetisme, però també sobre les 2 nuclears, la forta i la feble, i també després doncs, té articles sobre superfluidesa, sobre gravitació quàntica, o sigui, és un home que cobreix pràcticament qualsevol camp de la física i entrava en camps diferents perquè s'avorria quan estava un temps en un camp, buscava alguna cosa nova. El segon punt és la seva tesi. La tesi la va fer en Princeton. Havia pensat quedar-se a MIT, a MIT li van dir, home, queda't aquí amb nosaltres i tal, no? I algú li va dir que no, que era convenient la tesi fer-la en una altra universitat, és una tradició molt vigent als Estats Units, i va anar a Princeton i li va dirigir Wheeler. Wheeler és el que va dir que la filosofia és massa important per deixar-la als filòsofs, i això marca molt a Feynman. La relació de Feynman amb la filosofia, ara mateix us explicaré una anècdota que jo la trobo magnífica i que està en un dels seus llibres, però el marca molt. La tesi la va fer sobre integrals de camins. Les integrals de camins és una versió diferent de la mecànica quàntica,
de les múltiples versions que hi ha, i és una que no se sol explicar gaire. Jo no sé per quina raó li vaig agafar molta passió en aquesta versió de la mecànica quàntica, i molts alumnes meus pues, això ho han sofert. Que, per cert, una altra persona que li tenia veritable passió a aquest formalisme de la mecànica quàntica era Hawking. Gran part de la, dels últims treballs de Hawking estan, es basen en integrals de camins, en la seva versió dels integrals de camins. És una versió de la mecànica quàntica en la que, per passar de la funció d'ones, que és la funció matemàtica que descriu d'alguna forma el sistema, en un moment i en un lloc, a un altre moment i a un altre lloc, doncs s'ha de fer unes integrals, i aquestes integrals es fan sobre uns camins, i es fan sobre tots els camins possibles. No solament sobre el camí clàssic, perquè clar, per anar una partícula, almenys per anar d'un punt a un altre punt, segueix una trajectòria. No, aquí se suma sobre totes les trajectòries amb una funció pes, i a partir d'aquest formalisme, mirant una mica com la funció d'ones canvia quan tenim un temps incremental molt petit, es pot deduir l'equació de Schrödinger, que és l'equació, la formulació de Schrödinger de la mecànica quàntica. I, bueno, jo he donat molts anys cursos de mecànica quàntica i m'inventava molts problemes, i dels molts problemes que m'inventava, de tant en tant m'inventava problemes una mica complicats. I els donava als estudiants a començaments de desembre i els deia que per què no em donaven un resultat al gener. Com eren problemes que inventats per mi, suposava que no els trobaríem enlloc i que o es feien o no es feien. I un d'ells tenia que veure que en lloc de fer un increment en el temps i mirar en primer ordre aquest primer ordre infinitesimal, mirar quina equació sortiria quan es fa a segon ordre infinitesimal. No? I clar, si sortia una equació diferent de l'equació de Schrödinger, doncs aquí tindríem un problema, perquè la mecànica quàntica no pot tenir dues equacions diferencials diferents. No? Bueno, va haver-hi un estudiant que està aquí, que és el Josep, que em va entregar el problema ben fet. Això fa molts anys, i, bueno, i va ser l'únic. Però bueno, això en qualsevol cas és degut a gràcies a Feynman. Si Feynman no s'hagués inventat aquest formalisme, a mi no se m'hagués ocorregut d'inventar-me aquest problema. Abans de continuar, m'agradaria dir una mica la relació amb la filosofia i potser algunes coses sobre la relació amb les matemàtiques de Feynman. La filosofia, ell, en un moment... Bueno, ell, una mica els altres departaments li tenien pànic perquè no parava de preguntar i tal, i si la resposta no era clara, pues deia no, vostè no, tal. I aleshores va anar al departament de filosofia i es va prometre a ell mateix d'estar callat. Jo penso que això li ve, de nou, no ho diu ell, ho dic jo, del final d'aquesta proposició de Wittgenstein. Whereof you cannot speak, thereof you should remain silent. És a dir, del que no pots parlar, doncs calla't. I va estar callat durant 3 dies. El tema aquella setmana era Whitehead, un filòsof anglès, lògic, i parlàvem de Whitehead i parlàvem dels objectes essencials, que era un tema de Whitehead. Al cap de 3 dies, el professor li diu a veure, senyor Feynman, vostè opina que l'electró és un objecte essencial? I Feynman, que no havia entès absolutament res durant els 3 dies, li va dir, miri, abans de respondre això, li voldria preguntar a vostè, o a tots els meus col·legues, si un totxo és un objecte essencial. I bueno, aleshores, un dels estudiants va dir, sí, un totxo concret és un objecte essencial. Un altre va dir, ah, no, és el conjunt de tots els totxos el que és un objecte essencial. Un altre va dir, no, és la idea d'un totxo el que és un concepte essencial. I, bueno, es van començar a discutir el professor i van passar la resta de la setmana discutint sobre si el totxo era un objecte essencial, i Feynman no va haver de respondre mai si l'electró era un objecte essencial. Bueno, això perquè veieu una mica
això ell ho explica en detall, li ocupa 5 pàgines i fa l'efecte, i amb força gràcia, però ja us indica pues, com veia això, aquesta relació amb la filosofia. En aquest context ell també tenia una frase, i és que la filosofia de la ciència, això no ara, és tan útil als científics com l'ornitologia és als ocells. O sigui, aquestes són les típiques frases d'ell amb les que doncs, clar, bàsicament desmuntava els altres i ja, doncs, ja no sabien què dir. Bé, això són un personatge. Bé, després, la tesi va ser el 42. Per cert, el primer seminari que va donar sobre la tesi va tenir el públic a Einstein, a Pauli i a von Neumann. I molts altres. O sigui, això, jo m'imagino que no hi ha pràcticament enlloc una presentació d'un treball, la primera vegada que presentes un treball que tinguis aquests tres individus en el públic. Per tant, ell era, diguem-ne, hi havia una expectativa. Fins i tot la primera vegada que ell va parlar a Princeton, ja aquests tres allà estaven a veure. Bueno, després el van convidar, bueno, el van convidar de la forma com conviden els militars a anar a treballar a Los Alamos, en el projecte Manhattan, la qual cosa va fer del 43 al 45. Ell explica en els seus llibres històries que li passen allà, la més coneguda és que ell estava casat en aquell moment amb la Arlene, que tenia tuberculosi, i la tuberculosi en aquella època era freqüentment mortal, i en el cas d'ella ho havia de ser. I es comunicava amb ella, però li molestava moltíssim que el servei secret llegissin les cartes. Per tant, va inventar una encriptació que el servei secret nord-americà no va ser capaç de desfer. És a dir, que ell va ser capaç de comunicar-se amb la seva dona perquè li permetien, li passaven les cartes finalment després d'intentar ells desxifrar-les. Per tant, fins i tot en temes d'encriptació pues, ell ho feia com a hobby i bueno, va sortir en un moment, va passar una setmana fora quan la seva dona va morir i li van deixar sortir un temps de Los Alamos. En Los Alamos estava sota la direcció de Hans Bethe i Niels Bohr va fer una visita a Los Alamos en un moment. Bueno, Niels Bohr era el gran déu del món quàntic, se li tenia moltíssim respecte, normalment no se l'entenia, jo diria que ningú l'entenia, i ningú s'atrevia a fer-li preguntes ni res, excepte Feynman. Feynman no parava. Amb la qual cosa, després d'un cert temps, Niels Bohr només parlava amb Feynman, perquè opinava que tots els altres no serien per res. I tenia pues, converses amb Feynman. Que això m'hagués agradat estar present perquè són els extrems. És una persona que no s'entén res, que és Bohr, i una persona que normalment parlava molt clarament, com era Feynman. I bueno, ha sigut interessant escoltar les converses que tenien entre ells. Bueno, això és, sí. Bueno, ara passo al seu treball central, l'electrodinàmica quàntica. Aquest treball central més o menys ho acaba l'any 47, 48 diria jo. El 48 tenia ell 30 anys, jo tenia exactament 0 anys, i bueno, us recomano llegir una mica la seva conferència del Premi Nobel. Bueno, això òbviament li va venir més tard perquè és diferent del que normalment diu la gent, perquè explica una mica el recorregut per descobrir les coses, les dificultats. Bueno, l'electrodinàmica quàntica és la primera teoria quàntica de camps, una teoria quàntica de camps que es fa servir, que funciona molt bé i que es fa servir per descriure l'electromagnetisme una vegada està quantitzat. És una teoria. Per què es fa una teoria quàntica de camps? Bueno, doncs els camps és un objecte matemàtic que té la propietat de poder crear i anihilar partícules. I això és el que interessa, clar, a la gent de partícules.
I l'electrodinàmica, doncs, només hi ha dues partícules, si voleu, una que és l'electró i una altra que és el fotó. I aleshores, quan interactuen, hi ha una interacció entre dos electrons, doncs el que fan és intercanviar un fotó. O sigui, dos electrons passen relativament a prop un de l'altre, intercanvien un fotó, i això es representa amb un diagrama que el teniu aquí. O sigui, teniu, i això és el primer diagrama de Feynman, el més elemental. O sigui, aquí feu unes aproximacions, el que recupereu és la llei de Coulomb. Però la cosa graciosa de la teoria quàntica de camps és que té en compte que el buit, i això és la gran innovació, una de les grans innovacions del món quàntic, que el buit no és el no-res. O sigui, per una persona normal, un expert en insectes, per exemple, el buit doncs és quan no hi ha res, no? Sabia? Bé, per un físic quàntic això no és així. El buit és una cosa molt complexa. I és una cosa molt complexa degut al principi d'incertesa de Heisenberg. A un dels principis d'incertesa de Heisenberg. Aquest el que diu és que l'energia no té per què conservar-se si passa un temps molt curt. O sigui que en temps molt curts es permet una fluctuació en la conservació d'energia i això permet que apareguin unes partícules que molt ràpidament desapareixen de nou. I aquestes partícules que apareixen i desapareixen, que són normalment una partícula i la seva antipartícula, doncs són les que donen una estructura al buit i aquesta estructura del buit té una sèrie de conseqüències experimentals, conseqüències físiques que es poden calcular i precisament una de les tècniques per calcular-les a tots els ordres i de totes les formes possibles doncs són els diagrames de Feynman. Feynman va desenvolupar amb altres físics aquesta teoria, l'electrodinàmica, que és una teoria d'una precisió sorprenent. I jo ara no sé, la veritat, quina precisió, perquè ara la precisió li ve quan està unificada amb les interaccions febles. Però bé, estava a l'ordre de 10 a la menys 8, una part en 100 milions, és a dir, que es podia calcular, per exemple, el moment magnètic anòmal de l'electró, l'electró té un moment magnètic, un normal, que és el que té perquè hi ha una equació que és la de Dirac, que diu que té un cert valor, i després un pot calcular amb l'electrodinàmica quàntica, pot calcular correccions, i quan calcula moltíssimes correccions, fins a les correccions vol dir que va afegint més fotons i més parelles d'electró-positró, el positró és l'antipartícula d'electró, que apareixen i desapareixen, i va creant diagrames més i més complexes, quan calcula tot això, doncs al final té una precisió més o menys d'una part en 100 milions. I després fan l'experiment, que costa molts diners, i veuen que l'experiment coincideix perfectament amb la teoria. Per tant, no hi ha gaires teories, hi ha altres magnituds de la física atòmica, diferències de certs nivells, que també s'han calculat, s'han fet les mesures i sempre doncs, coincideix perfectament. Per tant, d'alguna forma és la primera vegada, perquè jo no crec... ara en gravitació hi ha coses molt sorprenents també, però en aquella època era la primera vegada que es tenia una teoria molt complexa, de la que calcular era, ho podia fer poca gent, que quan es feia l'experiment doncs reproduïa exactament el que predeia la teoria. Per tant, doncs, va quedar clar, almenys de les quatre interaccions, que per aquesta d'aquí l'electrodinàmica quàntica era la gran teoria. Per cert, ja que el Hawking ens ha deixat ahir, per cert, en el dia que va néixer Einstein, jo no crec que això sigui casualitat, però bé. Hawking, ara faig una divagació, estic fent divagacions tota l'estona, però aquesta surt una mica de Feynman, sobre Hawking. Hawking, el treball, diguem-ne, pel que més se'l coneix, crec que el va fer el 74, és el de la radiació de Hawking. Una forma d'entendre molt senzilla la radiació de Hawking és precisament a partir d'aquestes parelles virtuals que té el buit. Imagineu-vos que en un moment donat teniu dos fotons virtuals.
l'antipartícula del fotó és el fotó. El fotó és una antipartícula d'ell mateix. Per tant, podem tenir una parella de fotons que apareixen i desapareixen. I aquests dos fotons que apareixen i desapareixen, si això està a prop de l'horitzó d'un forat negre, tenir un forat negre, els forats negres tenen una zona, una superfície, posem així, que quan esteu a dins ja no podeu sortir, esteu dins del forat negre i, bueno, i quan esteu fora sí. Pues imagineu que una parella de fotons virtuals apareixen a prop d'aquest horitzó. I aleshores un d'ells cau a dins i l'altre surt fora, queda fora. Bueno, pues el que queda fora és la radiació de Hawking. El que cau a dins, com la suma de les energies ha de ser zero, perquè són una fluctuació del buit, és a dir, no tenen energia finalment. Per tant, com el que surt fora és un fotó real i té, per tant, necessàriament energia positiva, el que cau a dins té energia negativa i baixa una mica l'energia del forat negre. I això és el resultat de Hawking. Per tant, a partir de les fluctuacions aquestes, doncs, una cosa que es pot considerar terriblement complexa doncs és terriblement senzilla. Normalment, el gran avantatge de la física teòrica, crec jo, és que quan s'entenen les coses doncs acaben sent molt, molt senzilles. I això, un mestre era precisament Feynman. Feynman tenia poques cites. Jo tinc moltíssims treballs en els que tinc escrit diagrames de Feynman. En cap d'ells he citat a Feynman. És a dir, aquells que fan una cosa extraordinària, perquè a veure, hi ha gent que opina que els diagrames de Feynman és una tonteria, però la veritat és que pels que hem calculat moltes coses ens sembla una cosa magnífica, perquè un molt ràpidament s'entera del que realment ha de calcular. És una forma de bookkeeping, de fer la comptabilitat, de saber que un no s'oblida de res. Però com ningú cita quan posa vaig a calcular aquest diagrama de Feynman, ningú posa la referència de Feynman, i per tant el pobre Feynman, pues, igual que Pauli, igual que diversos dels més grans físics, pues, tenien poques cites. Això avui en dia crearia terribles problemes en aquesta societat en què bàsicament tots hauríem d'anar amb un cartellet aquí dient quantes cites tenim o quin és el nostre age factor o whatever. Però bé, això, pues, jo en algun moment, per parlar d'un diagrama de Feynman, em vaig interessar per saber com canviaria la velocitat de la llum degut a que l'univers, o degut a que no hi ha cap lloc a l'univers on no hi ha fotons. No hi ha enlloc a l'univers un lloc sense fotons, bàsicament. Per què? Perquè sempre que hi ha una temperatura doncs hi ha fotons. Hi ha la radiació tèrmica, i bueno, clar, un pot dir que un lloc és estrictament zero, cosa que crec que és un límit al que no s'hi arriba, allà hi haurà pocs fotons de baixíssima energia i tot això, però bueno, en principi l'univers, el nostre, i òbviament aquí d'on estem nosaltres, estem a 300 kelvins, doncs aquí hi ha la tira de fotons. I aleshores em vaig plantejar en un moment, no sé, estaria sol i avorrit, de com aquests fotons modificarien la velocitat de la llum. És a dir, vaig agafar un fotó i vaig dir, bueno, aquest fotó és un fotó, és llum i té una certa velocitat. Com queda modificada aquesta velocitat degut a tots els altres fotons que hi ha al medi? Bueno, clàssicament no queda modificat perquè un fotó no interactua amb un altre fotó. Un fotó només interactua amb un electró, perquè és l'electró el que té una càrrega. Però clar, però degut a aquestes fluctuacions pot aparèixer un electró i un positró virtual, i aquest electró i positró virtual, aquests sí que interactuen amb el fotó del que estic parlant i amb un fotó d'aquest medi ple de fotons. Entren els dos i surten els dos i hi ha un quadrat d'una línia que representa un electró i un positró. I bueno, vaig calcular això i efectivament doncs es modifica. La modificació era molt petita, era ridículament petita, i segurament si hagués sigut Feynman, doncs, sense calcular-lo m'imagino que ja hagués vist immediatament que allò no tenia ni cap ni peus des del punt de vista quantitatiu. Però us ho explico perquè em van trucar del Departament de Defensa dels Estats Units. I em van dir si jo estava totalment segur de que això no pogués afectar
les armes basades en làsers que ells estaven desenvolupant. No? Jo els vaig dir, escolta, mai arribareu a una precisió en la que aquest efecte, que és una misèria, pugui canviar res. No? Segur, segur? I dic, sí, sí, totalment segur. Dic, ah, bueno, bueno, gràcies. No? O sigui, que, en fi, calculant un diagrama de Feynman sobre un fenomen que finalment, a part de la... de que intel·lectualment és divertit, doncs no quantitativament no tenia cap interès. Òbviament és diferent, Alto, és diferent si parlem de la velocitat de la llum en alguna zona d'alta temperatura. I quan dic una zona d'alta temperatura, doncs parlo d'una zona amb 100 milions de graus. O sigui, la temperatura que correspon a la massa de l'electró. La massa d'electró es pot transformar en temperatura, i això era 10 a la 9 Kelvin, i per tant, clar, si es té una zona d'aquelles, allà sí. Allà la velocitat de la llum seria radicalment diferent. Per tant, bueno. Però, en fi, us volia explicar només que el càlcul d'un diagrama de Feynman pues, pot mereixer l'interès del Departament de Defensa dels Estats Units. Gell-Mann, bueno, gran part d'això ho va fer a Cornell, o sigui, després de Princeton va ser professor a Cornell. Cornell és un lloc que fa fred i a Feynman li agradava la juerga, o sigui, una persona que necessitava vida social al carrer i tal, i aleshores, bueno, pues, com li oferien puestos en qualsevol part, pues, se'n va anar a Caltech. A Caltech, ell va portar el que ell opinava que era el millor altre físic del moment, que era Murray Gell-Mann, que té 10, jo crec que té 10 anys menys que Feynman. La relació entre els dos va ser complicada des del primer moment, perquè ja us podeu imaginar tenir dos individus que es consideraven als Estats Units les grans figures, i van treballar junts en alguns temes d'interaccions febles, després es van separar en temes d'interaccions fortes, guanyant Gell-Mann, perquè Gell-Mann és una mica un dels pares dels quarks, que és el que és, mentre que Feynman treballava més aviat amb partons, que tampoc és tan diferent dels quarks, però que era una forma més menys de realitat, per tenir en compte el fet de que els neutrons i els protons no eren partícules elementals, sinó que tenien constituents. O sigui, anava per aquí la cosa. En aquella època es veia que els protons i els neutrons, els constituents dels nuclis, doncs no eren com electrons. Els electrons només tenen una estructura degut a la pròpia interacció de l'electrodinàmica quàntica, mentre que els protons i els neutrons tenen una estructura independent perquè tenen uns constituents. I ahir es van separar una mica els camins dels dos. Jo aprofito aquí per dir-vos que si voleu veure una opinió una mica negativa sobre Feynman, mireu en internet què és el que opina Gell-Mann sobre Feynman. I veureu, jo no sé si és molt elegant, perquè l'altre ja havia mort, però bueno, però en fi, veureu el que diu Gell-Mann sobre Feynman. En qualsevol cas, estaven els dos allà a Caltech. Feynman anava molt sovint al Brasil, perquè li agradava, participava en un grup de músics del carrer i anava amb ells i tocava una mena de tambor i tal, i bueno, feia tot tipus de coses estranyes. Després també va començar a ballar. Era un personatge, o sigui, no, ell opinava que la física la fa perquè, bueno, perquè és apassionant, però que no és l'única cosa apassionant que hi ha, i dedicava un cert temps a les seves altres passions. Cap al 59, ell fa una conferència, There is plenty of room at the bottom, que es va fer molt famosa, que és, diuen que és una mica el començament de les nanotecnologies. Hi ha molt espai allà baix, sobre el títol de la conferència. En aquesta conferència ell analitza, diu una mica que aviat la tecnologia ens permetrà agafar aquests constituents tan petits i començar a manipular-los, i posar-los aquí, i posar-los allà, i fer coses amb ells. Això es parla del 58-59, ara això ho fa tothom, bueno, en fi, ho fa tothom.
Una cosa normal, però en aquella època. I ell explica que es podrà posar tota l'enciclopèdia britànica en el cap d'una agulla. Que tota l'enciclopèdia britànica, tota la informació, tots els bits de l'enciclopèdia britànica es podran posar en el cap d'una agulla. I després explica que també es podrà llegir, perquè posar-lo és més fàcil que llegir-lo després. Després explica tot el desenvolupament tecnològic de microscòpics de tipus diferents que seran necessaris per poder fer això. Aquesta conferència, bueno, els nanotecnòlegs la consideren el començament de la nanotecnologia. I potser pues, mereixi aquest prestigi. El 63 escriu, o els seus col·legues escriuen The Feynman Lectures. Ell fa un experiment. Diu, jo vull donar els dos primers anys de física a Caltech i els donaré de la meva manera. No? I fa, és un experiment. I en aquests dos anys s'explica pràcticament tot, tota la física, i realment toca tots els temes. I el tercer volum, són tres volums, el tercer és pur física quàntica. O sigui que ell, l'home, explica la física quàntica als... no els freshmen, però els sophomore, o sigui, els del tercer i quart semestre. No va estar content amb això, i això demostra una mica que segurament això d'explicar la física quàntica tant d'hora, perquè a Caltech tenien una selecció d'estudiants molt bons, segurament demostra que començar amb això tant d'hora, doncs, si ell no va ser capaç de que ho entenguessin, amb aquells estudiants segurament és que, bueno, que la nostra natura doncs, demana una mica més de maduresa. Però, bueno, però va fer l'experiment. Jo me'l vaig comprar el 60... El va publicar això, el 63, jo me'l vaig comprar el 67, jo estava fent el segon de carrera, em vaig comprar els tres volums. Jo en aquella època feia molt autostop per tota Europa i sempre portava en la motxilla, a part d'una botella de llet, pues portava un dels volums de Feynman. Algun d'ells se'n va trencar una botella de llet i diguem-ne el volum encara se li nota les conseqüències. En un d'aquells, el 68, amb una amiga volíem anar a Praga i jo portava el Feynman i vam arribar a Múnich el dia 20 d'agost del 68 i l'endemà volíem anar a Praga amb Feynman. I bueno, quan vam arribar a l'estació de Múnich ens van dir que els tancs havien entrat a Praga i que, per tant, jo, l'amiga i Feynman ens quedaríem a Múnich. No? En fi, va, això és una anècdota personal de que simplement era un llibre, a mi almenys em va formar moltíssim i em va... En fi, jo penso que és un llibre extraordinari. No estic segur de que sigui un llibre extraordinari pels estudiants. Jo ja tinc molts dubtes, però per una persona... quan ja coneix una mica més la física, pues, li van donar el Premi Nobel al 65 amb Schwinger i Tomonaga i ja dic que va fer un discurs una mica sorprenent perquè ell va dir que ja els altres dos explicarien el que és l'electrodinàmica quàntica i que per tant era ridícul que ell expliqués el que és l'electrodinàmica quàntica i aleshores més aviat explicava una mica a partir dels integrals de camins com veu ell l'electrodinàmica quàntica, no? I diu que el llibre que més li va influir al començament va ser el llibre de Dirac, un llibre que qualsevol de nosaltres que ha donat cursos de mecànica quàntica pues, coneix. Jo crec que va ser, Albert, segurament va ser el primer llibre de física quàntica, no? No te'n recordes, el Dirac. Bueno, és un llibre clàssic, superclàssic, i el llibre de Dirac, al final, que entra en temes relativistes quàntics, diu, aquí necessitem noves idees. I això és el que va dir Feynman, aquí estic jo. Això, bueno, vaig a resoldre jo. Bueno, després, el 82, el 82, Charles Bennett, que estava començant a relacionar la teoria de la computació amb la física, li va dir, a Feynman, li va dir, escolta'm, tu podries estudiar quines conseqüències té la física quàntica sobre la computació? Quins són... I el principi d'incertesa.
de Heisenberg. Això què implica sobre la computació? Bueno, Feynman s'hi va posar i, bueno, i va arribar a la conclusió que no afectava res. En fi, que òbviament hi havia límits, però que no tenien que veure amb la física quàntica, tenien que veure amb el tamany dels àtoms, però que mentre no s'arribés a aquells límits, la mecànica quàntica no afectava el càlcul fet per un ordenador. Jo vaig llegir aquest article i jo crec que ell aquí no va veure res de tot el que passaria després en teoria quàntica de la informació. O sigui, ell no parla de no parla de res que s'hi sembli als qubits, res dels efectes d'entanglement. No. O sigui, jo crec que ell no s'hi va enterar. O sigui, ell va... Bueno, això és el 82, ell ja estava força malalt i bueno, ja tenia una certa edat. Els físics teòrics normalment les grans coses les fan quan són uns crios, després pues, és una funció monòtona decreixent, però jo penso que ell no es va acabar d'enterar ben bé. Malgrat això, encara tothom, jo penso que per respecte d'aquest tio que era genial, pues, continuen referint a ell que un dels pares de la teoria quàntica de la informació. El 86 va haver-hi l'accident del Challenger. El gener, el Challenger va explotar, va matar dues dones i cinc homes i el govern nord-americà va nomenar un comitè perquè miressin això. I li van demanar a Feynman que estigués en aquest comitè. Feynman es va resistir perquè estava ja molt, molt afectat pel càncer, però bueno, li van dir que ell havia de ser-hi, que ell tenia una capacitat intel·lectual que tots els altres no tenien, bueno, i al final va acceptar. I és molt conegut, i això també us recomano que ho mireu si teniu ganes a internet, quan ell va entendre que el problema era el que li deien el O-ring, un anell de goma, que era com un cercle, un anell de goma, que a baixes temperatures era el gener i era un gener fred al Cap Canyaveral, a baixes temperatures al voltant de zero, doncs perd elasticitat. I aleshores, amb el moviment que tenen aquests cacharros quan es disparen, doncs allò no va evitar, no, va deixar de ser estanc i, bueno, i va explotar tot. I ell, al Congrés, al comitè encarregat d'això, el comitè de ciència i no sé què, el Congrés, el House of Representatives dels Estats Units, doncs va fer un experiment. Va venir amb un got d'aigua amb gel i amb una goma que era de les que posaven, o de l'equivalent, va ficar l'aigua freda, la va treure i va demostrar que allò havia perdut elasticitat. Aleshores, la NASA va intentar callar-lo i ell va dir que de callar-lo res, que you can fool the people but you can't fool nature. O sigui, que vostè poden prendre el pèl aquí a tots els americans, però la naturalesa no. I per tant, aquesta goma no funciona i per tant no. I bueno, ja sabeu que va haver-hi la NASA, va haver de canviar una mica, en fi, una sèrie de coses. Va haver-hi una responsabilitat perquè era conegut que hi havia un problema. Bueno, això va ser l'última actuació de Feynman en públic, molt, molt sonada, per la seva capacitat d'explicar-la. O sigui, els congressistes, que probablement la majoria d'ells no entenien d'aquestes coses, bueno, doncs van quedar molt impressionats quan el Feynman, doncs, els va demostrar com allò, doncs, es trencava. Perdia tota l'elasticitat. L'últim any de la seva vida jo el vaig conèixer en una illa del Mar del Nord. Jo estava treballant en mètodes variacionals, en teoria quàntica de camps. Jo pensava que havíem pogut demostrar que els camps escalars no donen sempre teories de les que es diuen trivials. És a dir, per construir una teoria quàntica de camps s'ha d'introduir una distància mínima. Aleshores, amb aquesta distància mínima es treballa, es fan tots els càlculs i després s'elimina la distància mínima fent unes certes redefinicions, i això, doncs, es diu renormalitzar. Hi havia alguns teoremes potents fets per físics matemàtics que deien o que demostraven que per camps escalars això sempre donava una teoria trivial. Això era un problema perquè el famós
la famosa partícula de Higgs es basava en un camp escalar i si era trivial, doncs de Higgs res. Llavors nosaltres, un grup de físics, doncs, i després també alguns estudiants meus van treballar en aquestes coses i altra gent, doncs vam demostrar de la nostra forma que això no era així i que la teoria sí que podia tenir interaccions i que per tant sí que hi hauria un X, etc. Bueno, jo vaig parlar d'això en aquesta illa del Mar del Nord que es diu Wangerooge, i a la que només s'arriba en avió, avioneta, o passant 5 quilòmetres de Vatmea, que s'han de passar ràpidament perquè després torna la marea i més val que no us agafi a mig camí. I en aquella, doncs, jo quan vaig fer el meu seminari, doncs, hi havia el Feynman, el públic, cosa que jo no sabia. Bueno, em va fer unes preguntes que jo crec que em vaig posar nerviós. Jo, en aquella època encara em posava nerviós, perquè clar, quan vaig veure, el vaig reconèixer, tenia un... En fi, el vaig reconèixer. Jo no sé què li vaig respondre, però després del seminari vam començar a parlar. Vam estar parlant una estona. Jo no vaig entendre ben bé el que em va dir, però entenc que el que em va dir és que jo no tenia raó, d'alguna forma. Bueno, la veritat és que després me'n vaig oblidar del tema i 7 o 8 anys més tard, estant a San Diego, passant un temps a San Diego, vaig tornar al tema i bueno, vaig arribar a la conclusió que efectivament jo crec que m'havia equivocat. No vaig poder convèncer a tota la gent amb la que jo havia treballat en aquest tema de que jo m'havia equivocat i que per tant ells també estaven equivocats perquè en part ho havia après d'ells, no? I per tant doncs, això em va costar alguns amics. I, bueno, i amb això doncs, Feynman ja mig any més tard, doncs ja el 88 doncs ja va morir. L'última frase d'ell va ser no m'agradaria gens viure una altra vegada perquè morir és terriblement avorrit. I m'imagino que té raó, ha de ser de les coses més avorrides que li passen a un, si té la sort de tenir una vida interessant, clar. Bueno, doncs això és tot. Jo tinc ara el final i bé, i ho he fet perfectament. Des del punt de vista del temps, tinc al final una sèrie de frases d'ells, us llegeixo una o dues. The first thing is that you must not fool yourself and you are the easiest person to fool. O sigui, la primera cosa és no et prenguis el pèl a tu mateix, que és el que lamentablement els humans, no solament en física, sinó en qualsevol subjecte del que podem parlar, tenim una tendència terrible a equivocar-nos, a convèncer-nos a nosaltres mateixos de coses equivocades. Som terriblement poc crítics amb nosaltres mateixos. I això és ben conegut, però bueno, ell li donava molta importància. I quan discutia amb la gent els hi deia, diu, tu penses sobre si això que tu opines no és que t'estàs prenent el pèl a tu mateix. Intenta prendre el pèl a un altre, però home, a tu mateix no. Això era una cosa que a ell li agradava molt dir. Bueno, només una altra, que és sobre la mecànica quàntica. Ell deia que la mecànica quàntica, ell, que realment tenia un nivell de coneixement molt superior al de qualsevol de nosaltres, pues deia que era absurda. Els que hem treballat amb ella durant moltíssims anys, pues, què és el que ens passa? Pues ens passa una mica que ens acostumem. Diguem-ne, pues, quan diem que tenim un electró que està aquí, un electró que està aquí i està aquí al mateix temps, doncs, bueno, a mesura que es fan els experiments que mostren que és així i que ho repetim moltes vegades, doncs, al final ens sembla una cosa normal. Xavier, tu has de pensar que per un electró és normal, però si agafo un insecte i dic que l'insecte el tinc aquí i aquí al mateix temps, em diràs que estic boig. Bueno, doncs això és el que deia Feynman, que d'alguna forma el món quàntic és absurd i té una mica de raó perquè el nostre cervell es forma, les connexions i les estructures es formen amb observacions que totes elles són clàssiques. Nosaltres aprenem amb coses, jo què sé, doncs si deixo caure el moc aquí i doncs, bé, caurà i es trencarà. Això és clàssic, això és física clàssica i així és com aprenem.
No aprenem amb aquestes coses tan estranyes quàntiques. No, no. El nostre cervell és, i clar, i de cop i volta arriba un individu i comença a explicar coses estranyes, bueno, pues, i després, com dic, quan portem 20 anys treballant amb això, pues, al final dius, no, això és força normal. Però Feynman havia entès molt bé que no, que era absurda. El que passa és que deia que la nostra obligació era acceptar l'absurditat de la natura. Ell deia, la natura és així, i per tant nosaltres ho hem d'acceptar. Això toca tot el tema del que vol dir comprendre la natura. I òbviament el que no hem de fer res, això ell també ho deia moltes vegades, és no parlar de la realitat. Realitat, això és pels filòsofs, si és que ells saben què és la realitat. Els físics més aviat parlen, doncs jo tinc una teoria, un model, que descriu el que observo i ho descriu molt bé i que em permet fer prediccions i les fa molt ben fetes. El que és la realitat i els objectes essencials, això ho deixem als filòsofs. Molt bé, moltíssimes gràcies a tothom. Bueno, si algú vol... Aquí, com hi ha molts col·legues meus que saben molt més de física quàntica, la que tenen més fresca, pues, si em feu preguntes sempre les puc desviar, intel·ligentment. Va, Ramon. Bueno. Espera, potser amb el micròfon, perquè si no l'altra gent no s'enterarà, i jo potser tampoc. Intenta. Intenta primer. No, jo tinc aquest, exacte. Sí, vale. Dic que Glauber va venir l'any passat, em sembla que va venir a fer una xerrada, i va ser tremendament crític amb Feynman. Deia que, bueno, suposo que vam coincidir aquí en el projecte Manhattan, i ell deia que, bueno, que era un personatge, no?, que estava més preocupat de cultivar la seva imatge aquesta de, diguéssim així, de gigoló, de witty, no?, d'intel·ligent, que no pas potser de la física. A mi em va semblar una mica bèstia, però no sé què opines tu. Si... Bueno, això és el que diu Gell-Mann. Això és exactament el que diu Gell-Mann. Gell-Mann diu, Glauber, jo no sé si... Què? Sí, no, estava pensant que si ell... Bueno, a veure, jo penso que les opinions de Gell-Mann segur que Glauber les coneixia. Gell-Mann coneixia molt bé a Feynman i la crítica de Gell-Mann és exactament aquesta, que Feynman estava més preocupat de cultivar la seva imatge d'individu exòtic i superior i, en fi, i que passava de tot, que realment després haver fet tantes coses. A veure, hi ha pocs físics dels grans que hagin fet moltes coses. Si tu repasses... O sigui, Feynman ha fet... Bé, jo penso que la seva tesi és extraordinària, les integrals de Camins, i a més ell arriba a l'electrodinàmica quàntica a partir de les integrals de Camins. I, bueno, i finalment, pues, jo què sé, els diagrames de Feynman i tot el que ha fet en QED és extraordinari. Si després ha fet coses, grans coses, això ja no es veu gaire. Els partons. Bueno, sí, però els partons al final pues, no han passat a la història. Home, tu sí? Tu opines que sí? Bueno, tu saps més que jo de partons. A mi m'agraden més els quarks. Per tant, pues sí. Però en fi, però el mateix Gell-Mann ha fet coses extraordinàries i moltes, però, bueno, però també els últims 20 o 30 anys que està col·laborant amb Juanito Pérez Mercader, pues, bueno, pues, en fi, pues, s'ho passa bé i, bueno, i parla molts idiomes i sap molt d'ocells i, bueno, és un tio també superintel·ligent, un tio extraordinari, però gran física tampoc fa molts anys que no la fa. Sí, jo penso que sí. És l'Emili, no? Hola, Rolf, sí. No han passat els anys per tu. No han passat, i per tu tampoc. Bueno, això ja parlarem. Mira, sobre l'última part de la teva xerrada, encara que no sigui exactament Feynman, però sí, sobre el teu encontre amb Feynman i el fet de que tu has reconegut de que t'havies equivocat amb la cosa de la no trivialitat... Jo ho crec. Ho treus. Bé,
No, però la meva pregunta tu i jo és... vam fer un article junts, en aquest camp. Com queda aquest tema i com queda el Higgs? Perquè tu has dit que, clar, com hi pot haver el Higgs si resulta que aquestes teories de camps escalars són trivials? Sí, bona pregunta. A veure, algú que estigui... A veure, algú que estigui fresc. Jo fa 18 anys que no faig... L'Emili ha fet la pregunta que, clar, que s'havia de fer. Si un segueix el que jo he dit, s'havia de fer aquesta pregunta. L'Higgs s'ha descobert, finalment. Les teories aquestes no trivials, en les que alguns col·legues meus van continuar treballant, van predir un Higgs de 2 TeV. Finalment l'Higgs que han descobert tenia una massa molt més baixa. L'Higgs s'ha descobert i, com sabeu, ha donat un premi Nobel. Ara, clar, si les teories aquestes són trivials, d'alguna forma ha de ser... això té a veure... jo començo a recordar-me, però no vull divagar massa i, per tant, algú de vosaltres segur que pot donar una resposta clara i contundent. A la Paima. Sí. O sigui, el que diu l'Emili Lizalde és que si els camps escalars són trivials, en principi no poden... Quan es va predir la partícula Higgs, es va predir amb un camp escalar no trivial, que interactuava. Però si són trivials, aleshores, aquest argument pel Higgs... Jo crec que hi ha moltes respostes, però, en fi, és que... Tu recorda, i això jo encara ho recordo, que la introducció del camp escalar era una cosa relativament ad hoc en el model estàndard. O sigui, poden haver-hi 100.000 altres fenòmens que condueixin a un Higgs i que teòricament no vinguin de la introducció d'un camp escalar, sinó que sigui una cosa dinàmica, que sempre és més complicat, és més fàcil, com tu saps molt bé, millor que jo, introduir un camp a mà que tenia un fenomen dinàmic que produeixi una partícula Higgs dinàmicament. Però no ho sé, jo ja us he dit que fa 18 anys que em barallo amb altres coses. Ja s'han vist els camps escalars. Però, perdó. Sí, però em sembla que aquí el tema és força simple, en el sentit que quan es tracta de la trivialitat de la teoria escalar, es tracta d'una interacció particular, aquesta de 4 camps, i és una teoria pura, sense interacció. Estic d'acord. I, a més, quan es parla de Higgs, és només un dels mecanismes possibles. El que és important és la ruptura espontània, la simetria, i no necessàriament aquest Lagrangià concret que... Perdona, no t'havia reconegut, però ara que sento la teva veu sí que et reconec. Sí, jo penso que tens tota la raó. Una cosa és la trivialitat d'un camp escalar solet allà i una altra cosa és en el context de tota una teoria quàntica de camps amb molts altres camps i després ens oblidem de moltes altres coses. Però això ens allunya una mica del Feynman, perquè Feynman va entrar en aquestes coses una mica abans de morir. Per tant, ja no... Sí, Jordi, tu expliques molt bé les coses, per tant, si no s'entens alguna cosa, l'expliques tu millor. T'ho agraeixo. No, però quan un glossa la figura d'algú, sempre convida a fer safareig, no? Hem fet una mica de safareig, en el fons. Jo volia fer una mica més. Tu saps què va passar amb la publicació del llibre, de les Feynman Lectures on Physics? A mi m'han dit que hi va haver una baralla bastant dura entre els diferents signants del llibre. Sí, va haver-hi un cert renou, això és cert. O sigui, primer, que Feynman deia coses que els altres no entenien. O sigui, els que van escriure el llibre, Sands i Lighton, van tenir alguns problemes. Per cert, el José María Sancho, que no el veig avui, però ahir que vaig parlar a la facultat, em va comentar que ell ha escrit un article que m'ha enviat aquest dematí, en el que reprodueix una cosa que Feynman havia fet per entendre a Newton. O sigui, Newton va demostrar, de la forma que Newton demostrava les coses, que avui en dia no ho entén ningú, que les òrbites el·líptiques i, en fi, dels planetes corresponen a una força
U sobre R al quadrat, sí i només sí, és a dir, que quan tu les òrbites que tens són seccions de còniques, això necessàriament implica que és una força U sobre R al quadrat. I Newton ho diu a l'esprinquípia, no? Ja ho diu en algun lloc, i diu, ara ho demostraré, però no ho demostra. O sigui, demostra un, però no l'altre. Aleshores, sembla ser que Feynman, que això és típic de Feynman, no? Pues va arribar allà i diu, ostres, aquest Newton és un cara dura, aquest no ho demostra. Aleshores, Feynman, típic d'ell, va voler demostrar-lo tal com el Newton demostrava les coses. I ja va fer l'esforç de reproduir a Newton. No? I, bueno, i això sembla ser que estaven les lectures i que ningú va entendre estrictament res. I això ho van treure. I el José María, jo no sé com, pues s'hi va dedicar a reproduir, no sé d'on ho va treure, o sigui, ell va fer l'exercici que va suposar que Feynman havia fet, però que finalment no va aparèixer enlloc. Perquè hi ha una foto on es veuen les pissarres que havia escrit Feynman. Sí. I allà estava tot. Sí. O sigui, calia estudiar les pissarres de la foto. Sí, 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 sí. Sí. Sí, no, no, va ser complex, va haver-hi molta discussió, efectivament, moltíssima. Van necessitar un temps immens en escriure això. Bueno, Feynman m'imagino que era molt maniàtic, que s'ho miraria en l'últim moment, i, bueno, i els altres pues, clar, estaven desesperats, ja m'imagino, amb ganes de plegar i deixar la història aquesta. Jo m'imagino que aquest text ja no s'explica enlloc, m'imagino. No dic que no s'utilitzi, el que dic és que tal com és, tal com és pels primers 4 semestres jo tinc dubtes. A veure, ja dic que Feynman ell mateix no estava al final gaire content. Bueno, jo el considero un... Jo continuo, a mi m'agrada molt llegir-lo. Imagino que a tu també et diverteix, però en fi, però això ja són manies que té un. Ramon. I com Landau, diguéssim, Landau també és així un personatge que té tots els llibres de tota la física, tal, o sigui, hi ha algun... Això li passo... Això els russos ho fan millor. No, és una bona pregunta, perquè jo... Però jo no sé la resposta, però tu sí. O sigui, preguntar una cosa semblant, perquè acabo de llegir, estic llegint una autobiografia i memòria sobre Landau, sí. I m'he sobtat molta coincidència, sí. Paral·lelisme, sí. Entre la figura de sí. Feynman, sí. I Landau, sí. Perquè també ell era molt curiós, tenia, sí, el seu, sí, mètode, sí. Dominava física i entenia molt ràpidament i anava sempre al gra, al nucli. Sí. Sí. També li agradava classificar coses, sí. Dones, sí. En particular. Sí, sí. A mi les senyores també. Sí, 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 Landau, sí, sí. I, sabia, i, no, i també tenia bon aspecte, el seu... Landau, sí. O sigui, també, sí, era un tio guapet. I sabia, sí. La pregunta, aleshores, la meva, almenys, era que com tu veus això, Rolf? Que no és una, diguem-ne, característica genèrica de físics o científics d'aquest gran nivell, de gran capacitat, que, diguem-ne, la seva realització en la vida és una mica, té moltes semblances. No, o sigui, la semblança entre Landau i Feynman jo l'he vista esmentada molt sovint. O sigui, sembla ser que efectivament eren persones que, no eren, que tenien molts trets en comú. La forma clara de parlar... no tenir una mica de manca de respecte, tot i que eren relativament correctes, però en fi, no la jerarquia i totes aquestes coses passaven d'això. Però jo és que de Landau sé poc, a part de que tenia tots els seus llibres, que m'imagino que els escriuria Lipschitz, pues, en sé poc. Bueno, sé, òbviament, quan va tenir l'accident. També sé que en un moment crec que va ser Landau qui va invitar a Bohr i no sé qui més que parlessin amb Stalin quan van voler introduir el marxisme com a limitació. Tu això no ho coneixes? Ah, doncs això és molt interessant. Tu ja saps que les ideologies a vegades volen imposar imposar-se a les ciències. No? Recorda't de Lysenko. Bueno, tu això. Recorda Lysenko, que per cert, ara amb l'epigenètica hi ha algunes coses que indiquen que hi ha transmissió d'algunes coses
d'una generació a una altra, transmissió de característiques adquirides. Per tant, Lysenko, igual, equivocat del tot no hi era. Però bueno, en qualsevol cas, amb la dialèctica del marxisme, doncs, la biologia, el teu país d'origen, la van fer malbé. I tinc entès, i jo ho he llegit en alguna biografia, doncs no, la meva, no me'n recordo de qui, de que també valen voler interferir amb la mecànica quàntica. Bàsicament amb la idea de les probabilitats, perquè mecànica quàntica, quan un fa una mesura, un pot fer el càlcul, però al final del càlcul el que diu és que amb tal probabilitat obtindreu tal cosa i amb tal altra probabilitat obtindreu tal altra cosa. I això, en la dialèctica marxista, que per cert celebrem aquest any 200 anys de Marx, o sigui, 100 anys de Feynman i 200 de Marx, per tant això, poca broma. Bueno, en qualsevol cas, pues, la dialèctica marxista no entenia o no acceptava aquesta incertesa essencial que és característica del món quàntic. I tinc entès que d'alguna forma Stalin pues, va voler dir que, bueno, que ara es faria una mecànica quàntica marxista. I aleshores, sembla que va ser Landau qui li va dir alto, convida a Bohr i a no sé qui, a un altre, que vinguin aquí i que t'ho expliquin. No? I van anar allà i li van dir a Stalin, sí, vostè pot fer una mecànica quàntica marxista, però es quedarà sense armament, sense bomba, sense res. Es va dir, ah, no, no, aleshores, en fi, acceptarem una mecànica quàntica no marxista. Bueno, això són... Bueno, aquesta gent són gent especial, no? Aquests tios tan intel·ligents i tan... Jo he esmentat, no és un físic, però he esmentat diverses vegades Wittgenstein. Bueno, si voleu llegir alguna cosa sobre un individu estrany, pues, hi ha pocs més estranys que Wittgenstein, que era... que pràcticament... Bueno, molts dels grans filòsofs del món, quan Wittgenstein va publicar el seu Tractatus, van dir que ells plegaven, que, bueno, que ja no hi havia res a fer. Després Wittgenstein, un any més tard, va dir que el Tractatus era una xorrada. I llavors tothom es va posar a treballar de no. Però bueno, vull dir que posats individus així excepcionals, pues, al món de les matemàtiques i de la física teòrica, pues, hi ha molts. Aquí hauríem de discutir si s'hi fiquen en aquesta cosa perquè ja eren estranys o si perquè s'hi fiquen en aquesta cosa acaben estranys. Bueno, Gödel era un altre exemple. Ahir vaig recordar l'anècdota de Gödel quan es va voler fer nord-americà i el jutge que havia de decidir si complia les condicions, bueno, el va cridar i bueno, Einstein, quan va veure que Gödel havia de parlar amb el jutge perquè el jutge prengués la decisió final per donar-li la nacionalitat americana, com Einstein coneixia Gödel perfectament, va dir, no, jo t'acompanyo. En fi, tu vés a saber què dius. No? I van anar allà i el jutge li va preguntar, bueno, vostè ha llegit la Constitució nord-americana? I Gödel va dir, sí, l'he llegida i he demostrat que és incoherent. Einstein es va aixecar, va anar al jutge, li va dir, miri, aquest tio és un tio magnífic, però ell viu en el seu món, això, la incoherència d'aquell parla no té res a veure amb la política i tal, i bueno, li va costar mitja hora convèncer el jutge de que... Per tant, bueno, doncs són individus, sí, una mica especials. Però, en fi, la crítica a Feynman és que tampoc, la crítica que fan alguns, i sembla ser que Glauber també, és que tampoc era... O sigui, que es feia una mica més estrany del que realment era. I això, potser. Bueno, jo, de totes formes, conec a molta gent molt normalita que, bueno, que es fan estranys, perquè pensen que fent-se estranys pues, de cop i volta són genials. Per tant, això, pues, pues això és part de la vida. No, però Dalí. Bueno, sí, Dalí també és un exemple. Sí, sí. Algú més? Sí, allà hi ha una... Hola, moltes gràcies per la xerrada, m'ha agradat molt. I sobretot m'ha fet especial il·lusió conèixer algú, bueno, encara no et conec, però et coneixeré, que va conèixer a Feynman, no? Vull dir, bueno, perquè et fa sentir com molt més a prop d'aquesta figura. Això és un mèrit de l'edat. Sí, sí, perquè, però jo... Bueno, de l'edat i el lloc, no? Que heu coincidit en el mateix espai i temps. Sí, sí. I llavors, no sé, alguna altra anècdota d'aquesta trobada, de si es veu que ha de sopar després o t'explicar...
A part de que, del que veu comentar després del seminari, te'n recordes d'alguna altra cosa? Anècdotes? Sí, amb Feynman. Amb ell, sí, no. Sí. No, amb Feynman, jo només el vaig conèixer allà i, per tant, anècdotes meves amb ell no tinc res més. Amb altres gent, sí, òbviament, amb altres premis Nobel, però tinc la tira. Però, bueno, això, ahir en la xerrada que vaig fer a la facultat vaig comentar algunes. Però ara ja, diguem-ne, si encara l'Àngels i el Joan em permeten un segon, doncs t'explico una que jo la trobo força divertida, a no ser que vingui una pregunta de física. Sí. Sembla que ve una pregunta de física i llavors no puc entrar en una anècdota, en fi, amb un premi Nobel. Sí, digues. Dime. Como me ha llegado al alma, ¿no?, el hecho de que Gell-Mann criticase tanto a Feynman, sí, de toda la vida, tengo que también añadir una anécdota en el sentido de que Gell-Mann es una persona absolutamente insoportable, porque sí, yo tuve que vivirlo como becario de un famoso congreso en San Feliu de Guíxols. Sí, yo también estuve, pero, sí, sí, pero sí. Tú serías un crío, ¿no? Un crío total. Bueno, un poco más crío que tú, pero sí. Bueno, yo era un joven... joven lanzado a la vida, pero y sinceramente prefiero quedarme con mi imagen heroica de Feynman que la realidad de Gell-Mann. Sí. No, Gell-Mann era efectivamente insoportable, ¿no? Yo lo conocí en el mismo congreso. Conmigo estuvo muy correcto, por cierto, pero ahora te contaré cómo lo conocí. O sea, yo me suelo levantar temprano y bajé a desayunar. Y me vi a Gell-Mann leyendo el PUM en catalán. Y yo le dije, oiga, pero usted... Había dicho que se produzcasen los becarios. Bueno, entonces que le pregunté, pero usted lee en catalán. Y me dijo, sí, yo leo 22 o 23 idiomas. Que luego, bastante más tarde, un amigo mío, Edmond Israel, un banquero luxoamericano, y con el que hice mucha amistad y con el que organicé unos debates sobre Dios, ciencia y Dios, con abades y rabinos y personal diverso. Bueno, pues este me contó, este era amigo de Gell-Mann y me dijo que cuando lo conoció y le dijo que él era luxemburgués, Gell-Mann le dijo una frase en luxemburgués. Y eso sí que tiene mérito, porque vamos, decir algo en catalán aún, pero en fin, luxemburgués son 400.000 que lo hablan, no sé si. Bueno, la cuestión es que me puse a hablar con él y entonces pues hablamos de idiomas y luego me contó que se iba a las Islas Medas al día siguiente a escuchar el canto de un pájaro y que era un pájaro que solo existía un pájaro que solo existía en las Islas Medas y en una isla del Mar del Negro, en la misma Mar Negro, y que él le encantaba escuchar los pájaros y no sé qué. Bueno, yo le dije, que él me dijo, hombre, ¿te vienes conmigo? A las 3 de la madrugada yo dije, no. Y bueno, yo luego, en el tiempo que estuve presidente del CSIC, él venía porque Juanito Pérez Mercader pues lo invitaba. Entonces Juanito, que había nacido cerca de Río Tinto, le convenció de que en Río Tinto las condiciones de vida eran peores que en Marte y que en Río Tinto había vida, y que, por tanto, pues bueno, entonces Gell-Mann venía aquí, se iban a Río Tinto y, bueno, y hacían sus elucubraciones. Y entonces él dormía en la residencia de estudiantes como yo y desayunamos juntos por la mañana, ¿no? Bueno, conmigo pues estuvo siempre más o menos correcto, pero tenía fama de ser insoportable, sí. Sí. Sí, bueno, yo el Feynman que conocí, claro, era un Feynman ya al final. Por lo tanto, no conocí el Feynman. No tuvo fama de ser insoportable. Yo creo que esa fama no la tuvo. Un poquito arrogante, quizás un poquito exagerando sus eso de que él es capaz de hacer cualquier cosa, quizás. Pero bueno, es difícil cuando uno tiene tantas capacidades, pues no burlarse un poquito de forma educada de los demás, ¿no? Sí, en fi, no sé. Sí, hi havia un... Sí, un comentari. M'ha fet gràcia això que has dit de que no li havien desxifrat els missatges a la seva dona. Sí. Jo això no ho sabia. En aquella època em sembla que allà a Los Alamos estaven desenvolupant el codi aquest per les transmissions del Pacífic amb el llenguatge dels navajos. Sí.
Doncs potser haguessin tingut més fàcil, no? Sí. Bueno, jo no, això no ho sabia. No, és veritat, això jo... d'ell amb la seva dona? Sí, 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 això és cert. Eh? Ell ho explica, i ho explica amb força detall. Jo no recordo l'anècdota exactament, però sí que recordo que... I m'imagino, potser no ho he explicat exactament com, perquè m'imagino que en algun moment crec recordar que li van obligar a almenys fer una certa lectura per estar segurs que el tio no... Perquè a més era un home que pels estàndards americans el considerarien una mica d'esquerres. Pels estàndards americans, ja sabeu que pels estàndards americans és molt fàcil ser considerat... Bueno, avui en dia m'imagino que... bueno, que tothom, no? Que no sigui trampiant, pues ha de ser... Bueno, per tant, alguna cosa li farien, però no van saber desxifrar-lo ells. I ell es divertia molt amb això, disfrutava amb aquestes coses. De fet, en els seus llibres, aquests, Are You Joking, Mr. Feynman, i tots aquells expliquen la tira d'anècdotes. Jo us he explicat alguna. Bueno, això és... Em sembla que tenies una anècdota pendent. Ah, sí, amb la senyora o senyoreta que sí. Sí. Bueno, té que veure amb aquests premis Nobel d'aquesta gent, no? En l'època que jo estava al CSIC, la vaig explicar ahir, a la facultat. L'època que estava al CSIC, jo vaig decidir de que seria convenient educar una mica científicament el cap d'estat i el cap de govern. Diguem-ne, perquè tinguessin un sentiment del que és la recerca i de que, quins són els temes de recerca. I tant el cap d'estat... era el príncep, no era el rei, el príncep. Com el president del govern, que en aquella època era Aznar, doncs ho van acceptar. Amb Aznar el que feia més de tant en tant un esmorzar, un dinar a la Moncloa. I allà convidaven, per cert, que l'últim va venir el Jorge Wagensberg, ja que ens ha deixat no fa gaire. Jorge era un tio magnífic. Convidàvem unes 20 persones i allà hi havia, pues, en aquell últim, jo recordo que estava, bueno, hi havia l'Aznar i estava la senyora de l'Aznar, que en aquell la va convidar. Després estava Gell-Mann, després estava el Jorge, i després hi havia alguns, després venia jo, i jo tenia, a la meva dreta, tenia Varmus, que és un premi Nobel de Medicina que va desenvolupar o va descobrir coses d'oncogens, de gens importants per als temes de càncer. I, aleshores, Aznar, en aquella reunió no havia fixat un tema, i aleshores ell va fixar un tema... jo penso que sabent una mica que li molestaria la seva senyora, que era un tema d'aquests de biologia de fecundació in vitro, una cosa d'aquestes que els catòlics tenen una mica problemes amb ell, no? I això li agradava molt a ell, li agradava, a veure, i mirava la seva senyora i a veure, no? Va llançar el tema i aleshores cada un deia alguna cosa, cada un de tots els savis allà fotíem un rotllo i tal, i va tocar a mi, jo vaig dir, no me'n recordo què, i aleshores li tocava el Varmus. I el Varmus va començar i va dir, mira, jo sé perfectament que estic en un país molt catòlic. I en el moment que diu que és molt catòlic, l'Aznar diu, alto, aquest és un país catòlic de cintura cap amunt, perquè de cintura cap avall, de catòlic res. I aleshores el Varmus no ho va entendre, això. I em diu a mi, diu, escolta, tu em pots explicar què vol dir això? Però jo no sé què li vaig explicar. I va continuar la cosa. Ell va explicar aleshores i tal. I 6 o 7 anys més tard jo estava a Kyoto. A Kyoto hi ha cada any una reunió de rectors d'universitats i presidents de mandangas i tal. Una reunió molt interessant, normalment. I estava jo allà i de cop i volta veig el Varmus, que des de lluny comença a cridar i em diu, tu vas ser el tio que em va explicar el que volia dir ser catòlic de cintura cap amunt. No? I clar, com hi havia allà 20 o 30 persones, tots van voler que jo els expliqués això. Això va ser una d'aquestes anècdotes.
En aquest llibre que vas publicar hi ha algunes, però no, aquestes no. O sigui, tinc, diguem-ne, hi ha una sèrie d'anècdotes que són una mica delicades, que es poden dir de paraula, tot i que això passa, però bueno, com són certes, és així, però en fi, escrites és una mica més delicat. Però bueno, era divertit allò. Alguna pregunta més? Sí, sí, no, no, ja, començo a estar nerviós. Però en fi, el Barmus em defensarà, ell dirà, això és cert. Alguna pregunta més? Molt bé, la gent ja està cansada. Doncs, tornem a donar les gràcies. Molt bé. Thank you.